benvinguts al canal Van 2000. Amb aquest tercer tutorial de Movie Maker explicarem com insertar un vídeo i com insertar la música per a la nostra pel·lícula. Molt bé, doncs comencem. Per insertar un vídeo l'únic que hem de fer és anar, per exemple, jo voldria posar el vídeo aquest amb la barra de temps, podria insertar el vídeo aquest. Jo el vídeo ja el tinc insertat, ja el tinc aquí, perquè després trigar una miqueta a pujar-se, per no perdre temps. Bé, el que tindríem que fer seria anem a agregar vídeos i fotos, com hem fet amb les fotos. Aniríem a l'escriptori i buscaríem la carpeta on tenim el nostre vídeo. Carpeta aquí, aquesta, i aquí, que és on tinc les pel·lícules, tinc la carpeta de vídeo, i seria aquest. Li donaria, clicaria i diria obrir, i automàticament me'l saltaria aquí dintre. Molt bé, doncs aquí tenim el primer pas, ja estaria insertat el nostre vídeo. Podríem veure una miqueta per veure com va. Molt bé, hem vist que aquest vídeo porta una banda sonora. Ho podrem veure perquè aquí hi ha una línia de so. Això serà molt important a l'hora d'insertar la música, perquè el que no voldrem serà que aquest trosset d'aquí surti la música, perquè sortiria una pista del so del vídeo i una altra, la pista amb el so de la música, i no s'entendria bé. Bé, el que farem serà primer de tot anar a insertar la música. Anirem al principi del nostre vídeo, que és aquest d'aquí, i seria agregar música, afegir música. Un altre cop tindríem que anar al nostre USB, a buscar aquí música, i aquí tenim les cançons. Bé, i aquí farem una aturada per explicar una cosa de la música de YouTube. Si nosaltres volem afegir una música al nostre vídeo, i després aquest vídeo el volem guardar al nostre escriptori o al nostre ordinador i és un vídeo per nosaltres, podem afegir la música que volem. Però si volem afegir aquest vídeo al YouTube per després poder-ho descarregar o ensenyar-ho a altres persones, hi ha un problema, i és que aquestes cançons, per exemple aquesta de l'UBSO Star Wars o totes aquestes cançons, tenen un copyright i es poden detectar, el YouTube es pot detectar i es poden bloquejar al nostre vídeo. És a dir, l'apagarà i el farà, el destruirà i el sortirà d'allà. Bé, a YouTube hi ha una pàgina, que és aquesta, que hi ha una sèrie de per temes, per gèneres, per estat d'ànim, instruments, per duració, per atribucions. Hi ha una sèrie de cançons, totes aquestes cançons podríem escollir, per exemple, doncs ambiental, cinematogràfic, aquí sortiria unes quantes cançons, veieu? Totes aquestes cançons són gratuïtes. Podem afegir-les al nostre vídeo i YouTube no es dirà res, no es bloquejarà. Tenim unes quantes, no són moltes, per exemple d'infantil, doncs tenim totes aquestes cançons amb temes infantils. Molt bé, tan fàcil per escoltar-les com fer el següent. Per exemple, podríem posar una del hip-hop, aquí sortirien les cançons, ens diuen el tema de la cançó, el temps, com d'aquí és. Cliquem aquí sobre i podem sentir les cançons. En cas que ens agradi, aniríem aquí i la descarregaríem. Molt bé, doncs dit això, tanquem el internet i anem a afegir la nostra música. Mireu, jo aquí està per aquesta pel·lícula, el que he escollit ha sigut la de Star Wars. No podria ser d'altra forma. Obrim. I aquí, amb més o menys velocitat, ens descarrega la nostra cançó de la Star Wars. Molt bé, podríem fer una ullada a veure què tal. Molt bé, aquí tenim una banda sonora. I aquí, amb aquesta banda sonora, podem jugar i fer moltes coses. Per exemple, podríem agafar la banda sonora sencera i dir-li que comenci amb aquest segon fotograma. És a dir, que quan comença la pel·lícula els tindrem en silenci. Sortiria la nostra presentació. I a partir d'aquí
podríem sentir la música. Molt bé, aquesta pel·lícula, o aquesta cançó, perdó, aquesta música es va reproduint per tot i arribem aquí al cas aquest que hem vist, que aquí tindrem un problema, que sortiran la veu més la banda sonora, i això no, potser no ens agradi. Vale, doncs hem de fer el següent. Posarem primer de tot, seleccionarem la pista del so. Mireu que això està en blanc, molt transparent. Si jo faig un clic a sobre, queda tota la línia de música, veieu, surt una línia negra. Això vol dir que tinc seleccionada la pista de música. Em poso just aquí, que és on vull que s'acabi, on vull aturar la música, i amb eines de música puc dir-li que dividir. Molt bé, ara aquí veieu que s'ha quedat això transparent i aquesta part sí que ha quedat. I ara el puc arrossegar i posar aquest trosset fins al final i veiem l'efecte que té. Podeu veure que aquest trosset s'ha acabat la música i comença el so de la pel·lícula. Vale, una cosa important que podem fer és, aquí heu vist que ha acabat de sobte, una baixada. Molt bé, veieu? Vale. Doncs què farem? Seleccionarem la pista i li direm amb això, fundido de salida, li direm que vagi a una velocitat mitjana. I ara veureu que hem aconseguit. Veureu que aquí no acaba de sobte, sinó que va baixant el so a poc. Ho posarem des d'aquí. Molt bé. I aquí ens passarà el mateix. Aquí començarà, quan acabi el nostre vídeo, començarà de cop el so de la pel·lícula. Bé, i això tampoc ens agrada perquè és un cop de so molt fort. Nosaltres el que podem dir-li, seleccionem i li direm en aquest cas fundidor d'entrada, li direm que vagi a una velocitat mitjana. Veurem ara com va ser. Molt bé, doncs s'ha vist l'efecte que hem fet de pujar i baixar. Això podem fer-ho igual, aquí hi ha aquest trosset de pel·lícula, etc. Molt bé, doncs així tindríem ja la pel·lícula pràcticament acabada, amb el so d'entrada, amb les fotos, les transicions, tindríem una pel·lícula de Movie Maker completa. Doncs moltes gràcies i fins aquí el tutorial aquest. Fins a molt aviat.